friends tell me it's spring. My windows show the same. Without you here, the seasons pass me by. Encara estic pensant amb les aurores boreals que vam veure la nit passada. Realment és una cosa impressionant, mai les havíem vist. Em sento bé, avui pujant. Estic impressionat de lo que estic veient. Em sembla que estic somiant. Aquest mar al fons, aquests salts de Lingen, això és impressionant. Realment estava pujant i pensant, navegar i esquiar són l'essència de la vida. Potser hi ha unes altres coses, evidentment, quan no estàs allà, però en aquests moments això és l'essència. Feeding on the prayer. Never mind what God said. But love had lost its cause. A la tarda naveguem, sortim de port i voregem tota la península. El mar està com una bassa d'oli, no es mou res, només el barco. Passem pel peu de roques, de parets, de glaceres que acaben fins al mar i és fantàstic, és increïble ser aquí. No ens ho creiem. Enfilem directe cap al cim, una aresta, una mica alpina, però fàcil. Tiemblo, descanso, ahora escucho su
Raval del Cim i altre cop les vistes grandioses. I la baixada, quines pales, enganxem un coll, neu fonda, pràcticament sense traces i com sempre el mar al fons, i cap allà, cap al port, cap al vaixell que es va fer més gran cada vegada que ens hi puguem. Oh,